Les coses estan barates, comprem-les, no? Llavors, si els tipus d'interès estan baixos, el millor és comprar un tipus fixe. Ara bé, dependrà de cada persona, és a dir, una hipoteca tipus fixe, com a màxim es fa 30 anys, amb la qual has de veure que la sempre? Quota... Jo, l'oferta que he vist, bàsicament, la més elevada és a 30 anys. Potser hi ha alguna entitat una mica més agosarada, però jo no la conec. I el normal és 20 anys. Llavors, si et quadra... Jo recomano, com menys temps s'apagui, millor. Però, evidentment, t'ha de quadrar que ho puguis pagar, no? Però la realitat és que ara és un bon moment per contractar hipoteques a tipus fixe. Dèiem, el fixe, això ens garanteix que passi el que passi a l'economia global, doncs tu acabaràs pagant sempre el mateix, no? Tenen parts molt favorables, que és que saps el que pagaràs ara i durant tota la vida del préstec. Tenen una part potser desfavorable, que és que probablement una hipoteca de tipus variable actualment i durant els primers... anys, no sé quant de temps, però seria una quota alguna més baixa. Però cuidado, perquè amb una hipoteca de tipus variable, si de repent d'aquí a 3-4 anys hi ha hagut unes pujades importants als tipus d'interès, pot ser que estiguis pagant el doble de la quota que estàs pagant ara.